posa't a mirar els contes. A mirar els contes. Aquí no n'hi ha contes, els contes estan aquí. Busqueu un lloc per mirar contes. Busqueu un lloc per mirar contes. Busca un lloc per mirar contes, surt d'aquí. Has de buscar un lloc per mirar contes. ¿Hace frío? No, es una mica de vent. Mireu a veure quin triareu.